El periodista i realitzador d'aquesta casa, Ivan Flix, presenta la seva primera novel·la, La piel contra el asfalto. I a contraportada, lògicament, hem volgut parlar amb ell perquè ens expliqui tots els detalls del seu llibre. Ivan, benvingut. Hola, gràcies, Laura. Com hem dit, presentes La piel contra l'asfalto, la teva primera novel·la, però de què tracta? A veure, el que tracta és de la carretera, de vehicles clàssics i de veure una miqueta el cantó fosc d'aquesta carretera. Que a vegades no estem acostumats, anem amb el cotxe, circulem molt ràpid per l'autopista i no som conscients de que una punxada i ens pot canviar de cop la vida i veure de cop aquest cantó fosc del que parlava. Perquè és un cantó fosc que potser no coneixem, però el cotxe, no? El anar amb cotxe és el mitjà de transport que més morts actualment hi ha, no? Doncs ara m'has agafat. Suposo que sí, que per estadística només per ús comú i ha de ser el que més morts provoca, segur. En aquest vídeo que està sortint aquí darrere parlaves de que antigament, fa uns 30 anys, s'utilitzaven els cadàvers com a proves d'impacte. Aquesta novel·la comença aquí, no? Comença amb aquesta trama, amb aquest moment, no? Per què has volgut escollir aquest experiment que es feia abans? És una miqueta l'element fantàstic que introdueixo a la novel·la. Són uns personatges molt socials, molt propers, i aquest punt de terror i tal l'aconsegueixo a partir d'aquí, no? Buscat potser un punt fosc de la història en el moment en què els vehicles eren més perillosos que ara, que començaven a incorporar totes aquestes mesures de seguretat. I res, hi ha un element, si vols explico aquesta anècdota de la que comentàvem. Hi ha una persona catatònica que és presa per mort i el seu cadàver és utilitzat en aquestes proves d'impacte de les que comentàvem, no? I a partir d'aquí, 30 anys després d'això, és quan comença la història. Perquè, perdona Ivan, però jo encara m'he quedat amb aquestes proves que es feien abans amb cadàvers. Imagino que t'has documentat per fer la novel·la. Ara actualment ja no s'utilitza, s'utilitzen els ninots, no? Però imagino que has trobat moltíssima informació d'això, no? Sí, la veritat és que abans, als anys 40-50, feien servir a les persones. Després van veure que no podien treure més informació d'un cadàver i van començar a fer servir els ninots com a millorar la tecnologia. Però la veritat és que sí, no? que es feien servir. I fins i tot, entrant per la novel·la, vaig veure que és una cosa que sembla molt llunyana, però que hi ha empreses de seguretat que fins a finals dels 90 encara feien servir. Encara els utilitzaven, no? Vull dir que no és tan lluny. I a més, amb això, primer amb els cadàvers i ara amb els ninots s'han descobert moltíssimes coses. Abans de començar aquesta entrevista em comentaves una cosa tan senzilla com una barra de ferro i que sí que hi havia si no em dic malament, entre la roda i no me'n recordo què m'has dit, no? Sí, era la direcció, la barra de direcció que veia entre el volant i la direcció de les rodes per girar simplement. Abans era un mecanisme que era una barra de ferro que anava directament. Què passava? Que quan hi havia un accident, tot el pes del ferro del motor empenyia la barra contra el conductor. Ja et pots imaginar quin era el resultat. Mortal, no? Imagino. Sí. Com hem dit, comença amb aquesta situació, amb aquesta persona catatònica que la fan servir per fer aquestes proves d'impacte i a partir d'aquí, passat uns anys, 4 personatges desconeguts entre ells es troben. Com són aquests personatges? Són personatges molt corrents. No volia ni superherois, ni policies, ni investigadors. Aleshores, un d'ells és una persona jove que està a l'atur, que havia treballat a la construcció, addicte al tuning dels cotxes, amb gent propera que ha patit conseqüències dels accidents. Després hi ha un mossèn d'una petita església de barri. També hi ha un personatge una miqueta curiós que li tinc un carinyo especial, que és un pèrit de la DGT que pateix un petit trastorn. És fòbia al volant, que es pots imaginar, està a la seva feina recluït en un cubícul i arrel de la història de la trama ha de sortir a l'exterior i afrontar les seves pors, no? Les seves pors, això mateix. I l'altre personatge? L'altre personatge també és una persona que ha patit un accident, que s'ha quedat paralítica i que no s'ha volgut anclar una cadira de rodes i vol continuar a la carretera i s'ha adaptat al seu vehicle per la seva incapacitat. Viu a la carretera i serà també un dels protagonistes. I per tant aquests 4 personatges es troben, tenen un nexe comú
i es troben i a partir d'aquí comença tota la trama, no? De terror, com has dit tu, no? Sí, hi ha l'element aquest de terror, podríem dir que és un nexe en comú que tenen, que ells no saben. No vull avançar tampoc part de la trama, però sí, fan que els personatges, a la seva cerca per a aquestes respostes, coincideixin a la carretera. I Ivan, per què aquest gènere per la teva primera novel·la? Molt fàcil, perquè és el que m'agrada. Sí? Em sembla que era l'Spielberg que deia que ell dirigia les pel·lícules que li agradaria veure, doncs jo vaig escriure la novel·la que a mi m'agradaria llegir i espero que a la gent també li agradi. I com va néixer La piel contra l'asfalto? Doncs va néixer amb una imatge, amb una sensació. Jo cada dia conduïa per una zona concreta i hi havia una d'aquestes creus típiques com veus quan hi ha un accident, el ferro ja rovellat per la intempèrie, amb les flors, les saquetes plenes de pols, i allò transmetia unes sensacions que vaig voler convertir en una història. I el primer que vaig fer va ser escriure un guió d'una pel·lícula. Jo m'imaginava una pel·lícula i la vaig escriure com a guió, que és una cosa més fàcil que un llibre, aleshores no ho sabia. I aquest guió el vaig intentar moure per productores, em va trucar el productor dels Cronocrímenes i em va dir aleshores que li havia agradat, però clar, que eren molts exteriors, que era una cosa molt cara i molt irrealitzable. Però aquesta trucada em va animar i el que vaig fer vaig dir, no puc fer la pel·lícula, doncs farem el llibre. I aquí el tenim, no? I aquí el tenim, sí. Pensava que seria més fàcil, potser si ho arribo a saber en un moment no l'hagués intentat, i és fruit de 2 anys de feina. I bueno, estic content de veure-la aquí ja materialitzat. Perquè què t'has inspirat per fer la novel·la? Inspiració... moltes pel·lícules de carretera, de road movies. I potser com a escriptors m'agrada molt de Chuck Palahniuk, que és l'autor del Club de la Lluita, i les seves novel·les també agafa personatges molt al marge de la societat, molt comuns, i li aporta un punt de terror i amb un punt de sàtira, que fa que siguin molt entretingudes. Jo també li he volgut donar aquest punt de terror, però amb un element irònic, satíric, que espero que a la gent li agradi. I una segona novel·la, Ivan? Doncs sí, clar, després d'acabar aquesta vaig tenir el gossanillo, podríem dir, de continuar. A més, recomano a tothom que escrigui, és una cosa molt agradable. Jo ho feia per les nits, després de treballar, de deixar tota la feina a casa feta, em posava al meu despatx, a la nit, tranquil, i ficar-te dintre del teu món, dels teus personatges, és molt recomanable. Clar, quan vaig acabar aquesta, vaig continuar amb una altra que ja la tinc molt avançada, no? Sí. Perquè, Ivan, parlaves de quan arribes a casa teva, relaxar-te, escriure, però hi ha moments que et trabes, que no et surten, que no pots més, hi ha moments de dir, ho deixo? No, hi ha moments d'estancament. Si no tens pressa i no tens uns terminis, estàs treballant per tu mateix, és una afició. Aleshores, a mi el que em passava a vegades que una setmana avançava moltíssim, escrivia 2 o 3 episodis, i en d'altres et quedaves encallat. Però és una cosa, la història sempre la tens al cap, conduint, per exemple, o a la dutxa, són moments de claritat, i aleshores, després d'una setmana, potser de no fer res, estar encallat, deies, ostres, anirem per aquí, anirem per allà, tens la idea, et surt, i aleshores continues escrivint. És qüestió de sensacions, crec jo, de sentir-te còmode amb el que estàs fent. Quan estava escrivint i estava encallat i no m'agradava, doncs simplement paraves, no hi ha cap pressa ni cap pressió, i és això, quan tornava la inspiració, tornar, no? No a totes les feines no es pot parar, i una setmana de descansar, però escrivint un llibre... Sí que pots, no? I en 2 anys l'has modificat moltes vegades, perquè imagina que comences a escriure i vas canviant cosetes, no? Comences a escriure i acabes, i has acabat el primer borrador. Després tu l'has de llegir sencer, revisar-lo i unes quantes vegades. Deia abans de començar també que, clar, el llibre ja el vaig escriure fa uns anys, ha trigat una miqueta en editar-se, i ara me l'estic tornant a rellegir per tenir-lo fresc en la memòria. Hi ha coses que llegeixes i que també canviaries. Sempre hi ha alguna coseta que pots... Això és inevitable, això s'ha de dir, que sempre la perfecció no existeix i sempre, quan ho veiem després, sempre canviaríem moltíssimes coses. Ivan, ja saps tu com funciona la contraportada, que tenim un temps.
Se'ns està acabant, això sí, abans d'acabar, on podem comprar La piel contra l'asfalto? Doncs molt fàcil, perquè té una bona distribució. L'editorial que me l'ha publicat de Corona Borealis ho ha fet bé. Està a plataformes grans com Amazon, en format Kindle, en format e-book, a la Casa del Libro i a qualsevol llibreria que ens apropem el podem trobar. A més, nosaltres des d'aquí recomanem aquest llibre per tots aquells que aneu de vacances, esteu a la platja, a la muntanya, és un molt bon llibre per llegir. Recordeu La piel contra l'asfalto, una novel·la de terror, misteri, amb un fil conductor que és sempre aquesta carretera i els perills que comporta, i que l'Ivan ens vol conscienciar, sobretot, i aprofitem ja per dir-ho, Ivan, molta precaució en aquestes vacances amb el cotxe. Això és importantíssim perquè ens juguem moltíssim, moltíssim. Ivan, per acabar, què prefereixes ara, la televisió o els llibres? És com el pare o la mare, Jo crec que treballar en televisió et dona molt i després tenir una afició que et dona coses com aquesta, també. Doncs Ivan, ara sí, se'ns ha acabat el temps. Moltes gràcies. Gràcies a tu. Nosaltres arribem aquí al contraportada d'avui. Moltes gràcies i fins la propera.